Oh, estoy veient una calamarsa tremenda que ha caigut al barri Caniejas de Madrid, que ha estat molt forta, ha deixat tot el carrer blanc, va caure durant un quart d'hora, a partir d'un quart de dues de la matinada del dia 10 de setembre del 2008, i ja havia estat abans amb molts llampecs i trons, i finalment, com he dit, a un quart de dues de la matinada va descarregar ben fort, sort que ja hi era a casa meva, no em va agafar al carrer com aquella pluja molt forta, també amb llampecs i trons del dia de finals del mes de juny, que també va ser molt forta i que també ho haureu pogut veure aquí a YouTube. En fi, ha estat una cosa realment extraordinària. A Catalunya tenim aquestes coses molt normal, molt sovint, però potser aquí és una cosa ben poc freqüent. Però bé, només volia fer que vosaltres pugueu viure això com ho vaig poder viure jo. I aquí veieu la calamarsa a la meva mà, això és una cosa que la finestra queda tota plena de calamarsa. En fi, gràcies.